Hola, què tal? Soc el Roger, assessor comercial de Kia Callesa, i avui venim a presentar-vos el nou Kia Niro. El nou Kia Niro arriba amb un disseny totalment renovat. Kia presenta un nou crossover compacte amb 3 motoritzacions diferents: híbrid, híbrid endollable i 100% elèctric. Al seu exterior veiem la característica principal del Tiger Face i que incorpora les llums LED. El disseny lateral del nou Kia Niro presenta una novetat important, el nou pilar C, que millora el flux d'aire i l'aerodinàmica del vehicle. A més, a la part del darrere incorpora unes llums en forma de boomerang. Aquest model en concret és l'acabat Drive. Fem una ullada al seu interior. El Niro presenta un nou espai interior amb detalls minimalistes. En funció del nivell d'equipament que triïs, tens a la teva disposició material dels seients de roba o cuir vegà. A nivell tecnològic, el nou Niro compta amb una doble pantalla digital panoràmica d'alta definició de 10,25 polzades. Destaquem el seu confort i ambient personalitzat gràcies a les seves llums LED ambientals totalment personalitzables. El nou Niro destaca per ser un vehicle tecnològic i sobretot ecològic. Tens ganes de provar-lo? Vine aquí a Callesa